Bon dia i benvinguts a una nova sessió en la que repassarem l'actualitat econòmica. Com sempre, iniciarem el nostre recorregut parlant dels successos de mercat. Pel que fa a la renda variable, la setmana passada no vam veure variacions significatives. L'IBEX 35 avui està a l'òrbita dels 2.250 punts i l'Standard & Poor's 500 està a l'òrbita dels 2.476. Sectorialment, però, sí que hem de fer algun incís. Pel que fa al sector amb pitjor comportament, tenim el sector de distribució, que va tindre una correcció de l'1,7%, fruit d'un profit warning que va patir Carrefour. Aquesta acció va caure més d'un 15% i va tindre un efecte contagi sobre la resta del sector. A la banda positiva, el sector de recursos bàsics, fruit de dues notícies. La primera és que augmenten les recomanacions de compra de les principals cases d'inversió i la segona és que en matèries primes industrials tals com el níquel o el ferro van guanyar valoració. Això inclús va poder fer que el PMI xinès, que portava una tendència negativa, corregís en les últimes jornades. Pel que fa a la renta fixa, tampoc hem vist excessives variacions. El Bund el tenim amb un nivell de cotització del 0,36 TIR, el Treasury al 2,16% i pel que fa al bono espanyol a 10 anys el tenim a l'1,57%. Pel que fa a les matèries primes sí que hem vist dues variacions. La primera, augment de la valoració de l'or. Actualment el tenim a $1.342,11, fruit de les tensions amb Corea. S'espera inclús que si aquesta revalorització augmenta, el Banc Central japonès pogués començar a recapitular una altra vegada divisa en circulació. Pel que fa al Brent, tot i l'huracà Harvey, no hi ha hagut una variació significativa del seu preu i encara el tenim per sobre dels $52 barril. Parlant de bancs centrals, hem de fer esmena a la reunió Jackson Hole, amb la que no hi va haver-hi grans novetats, sobretot amb allò que és palès en relació a la política monetària. Yellen, a la seva intervenció, va fer incís en la importància de no oblidar les lliçons apreses durant la crisi i, per la seva banda, Draghi va tornar a tindre un altre discurs excessivament conciliador. Aquestes intervencions van fer que l'euro s'apreciés amb virulència tot acabar aquestes intervencions, arribant fins i tot a estar per sobre de l'1,20%, de l'1,20 dòlars per euro. Actualment el tipus de canvi el tenim a 1,19. Pel que fa a l'agenda, aquesta setmana tot el focus d'atenció es situa el proper dijous, on el Banc Central Europeu té una intervenció en la qual s'espera que s'aclareixin una miqueta més les perspectives o les iniciatives que volen prendre's en política monetària. D'altra banda, també es publiquen les previsions tècniques, que donada la fortalesa de l'euro, s'espera que hi hagi una revisió a la baixa de la inflació a la zona euro. Pel que fa a les dades macro, durant aquest matí hem vist com s'han publicat les dades de l'atur, a Espanya no han sigut del tot positives, i també els preus de producció de la zona euro. Siguem atents a les properes jornades. Gràcies per la seva atenció.